Participació massiva amb una nova marató del Mediterrani que estrenava el format per parelles. Gairebé 5.000 persones van gaudir de Castelldefels i de l'esport amb una prova de fons que es consolida com una de les més importants dins del circuit de l'atletisme català. Más de 4.300 personas que han llenado las calles de Castelldefels, que han llenado el canal olímpico, y por tanto una jornada de mucha deportividad y muy lúdico festiva. Que todo el mundo se lo ha pasado muy bien, con una muy buena organización y nada, era una novena edición y ya yo creo que preparando ya a la décima y yo creo que bueno, un día muy contento y muy bonito para Castelldefels. A més de les modalitats de 10 km i de mitja marató, la cursa estrenava enguany el format de marató per parelles. Els dos integrants de cada parella havien de completar la distància de la mitja i aleshores els seus temps se sumaven per formar part de la categoria de marató, això sí, sempre que tots dos arribessin amb una diferència màxima de 10 segons. Ho han fet avui per primera vegada, però que té un futur perquè veus que la gent doncs, disfruta corrent per parelles i tenen l'oportunitat de guanyar premis que potser individualment mai arribarien a guanyar. El marroquí de 35 anys, Otmane Taimi, amb un registre inferior a l'hora i 8 minuts, va esmicolar el rècord de la prova amb la distància de la mitja marató. En categoria femenina es va imposar l'atleta també d'origen marroquí, Hasna Baon, una corredora que és a més campiona de Catalunya de mitja marató i que arribava a Castelldefels després de vèncer a la cursa de la Mercè de Barcelona. Bé, jo crec que ha estat una jornada festiva de gran quantitat d'atletes i també de gran qualitat, perquè si donem un cop d'ull als guanyadors i guanyadores de les categories absolutes són gent important. Jo crec que Castelldefels és una ciutat que ama el deporte i esta prueba pues, pone de manifiesto ese perfil que tiene el ciudadano de Castelldefels, que con pasión disfruta de su ciudad y disfruta del deporte en nuestra ciudad. Com és habitual, la prova tenia la sortida i l'arribada al canal olímpic amb el passeig marítim i l'avinguda del canal com a principals escenaris. La Marató del Mediterrani es converteix així en una cita obligada per diversos perfils de corredors, des dels principiants fins als més experts, i ofereix a més un circuit gairebé pla, atractiu i amb aroma de mar.